Formativa forma part d'un conjunt de càpsules on t'expliquem com pots solucionar els dubtes que tingueu en relació amb la teva documentació. I ara, en aquesta càpsula, parlarem de l'autorització d'estada per estudis i també com obtenir el permís de treball per estudiants o a posteriori. Què és l'estada per estudis? L'autorització d'estada per estudis per una persona estrangera significa que està habilitada per viure a Espanya durant un període superior a 90 dies amb la finalitat única o principal d'estudiar. La sol·licitud del visat s'haurà de presentar davant la missió diplomàtica o oficina consular espanyola del país on resideix la persona estrangera. Quins requisits us demanaran per fer aquesta estada per estudis? Si l'estranger és menor d'edat i quan no vingui acompanyat dels seus pares o tutors, aquests l'hauran d'autoritzar per al desplaçament a Espanya a l'efecte de realitzar l'activitat escollida, amb constància del centre, organització, entitat o organisme responsable de l'activitat i del període d'estada previst. Haurà de tenir garantits els mitjans econòmics necessaris per pagar les despeses d'estada i de retorn al seu país, i si escau, la dels seus familiars, concretament per al seu sosteniment. Ha de disposar d'una quantitat que representi mensualment el 100% de l'IPREM, llevat que acrediti degudament que té abonat per endavant l'allotjament per tot el temps que hagi de durar l'estada. Cal també haver abonat la taxa per la tramitació del procediment. I comptar amb una assegurança pública o una assegurança privada de malaltia. Quan la durada de l'estada superi els 6 mesos, es requerirà, a més, no patir cap de les malalties que poden tenir repercussions per la salut pública greus. Els majors d'edat penal no han de tenir antecedents penals als països de residència durant els últims 5 anys. Incorpora l'autorització de treball. L'estada per estudis comportarà, sense necessitat de sol·licitud prèvia, l'autorització de treball per compte propi i d'altri, si s'ha concedit per estudis superiors, formació reglada per l'ocupació, certificat de professionalitat o certificat d'aptitud tècnica o habilitació professional. La vigència de l'autorització de treball coincidirà amb l'autorització d'estada per estudis. L'activitat laboral no podrà ser superior a les 30 hores setmanals. Posteriorment, l'estranger podrà accedir a l'autorització de residència i treball sense necessitat de visat, sempre que hagi superat la formació o els estudis realitzats. La modificació d'autorització d'estada per estudis a una autorització de residència i treball té les implicacions següents. Pel que fa al termini, aquest tràmit s'ha de fer durant els 60 dies previs a la caducitat de la targeta o durant els 90 dies posteriors. Respecte als requisits, cal acreditar haver superat la formació efectuada i per demanar una autorització de residència de treball per compte d'altri cal disposar d'una oferta de feina amb el salari mínim interprofessional. No es fa referència a la durada del contracte. Pots trobar més informació al Reglament d'Estrangeria i al portal d'Immigració del Ministeri d'Inclusió. Si encara tens més dubtes o vols més informació, pots dirigir-te a la teva Càritas més propera.